Al cap de setmana del 10 al 12 de maig, Barcelona tornarà a ser la capital mundial del motor en motiu del Gran Premi de Fórmula 1 que se celebrarà al circuit de Catalunya, un esdeveniment de repercussió mundial i amb un impacte econòmic de 120 milions d'euros per al territori, la meitat dels quals a Barcelona. Nosaltres volem sortir endavant, nosaltres som un país que és motor, que té capacitat de sortir de la situació de crisi, però no hi sortirem tancant-nos amb nosaltres mateixos, sinó obrint-nos al món, ser capaços de competir, de tenir esdeveniments d'aquest tipus que ens posen en el món amb gran força i amb gran potència. I això va directament a la vena de l'activitat econòmica i de la contenció de l'atur, o diguem-ho al revés, en positiu, de la creació de feina, d'ocupació, de possibilitats per la gent de tenir feina. I això en aquest moment és el més important que tenim per davant. Per tant, tot allò que es pugui fer per animar la nostra activitat, per ser atractius, per atraure visitants de fora, tot allò que es pugui fer en aquest sentit, doncs benvingut sigui, perquè és el que el país en aquest moment necessita. Tot i la caiguda de reserves d'espectadors catalans i de la resta d'Espanya, l'augment de públic estranger fa preveure una afluència semblant a la d'altres edicions. El circuit ha preparat diverses activitats, com la prova amateur, Fórmula Campus i paquets turístics per atraure els espectadors. Amb l'entrada del Gran Premi tenen el Camp Nou Experience, amb un acord amb el Barça perquè tinguin un tracte especial, el VIP Car del Village, de la Roca Village, i descomptes també el bus turístic. És a dir, fem tot un reguitzell de mesures importants per tal d'integrar el que és el Gran Premi a tot el territori. No? Enguany, a més, el Gran Premi de Fórmula 1 coincidirà amb el Saló de l'Automòbil, que convertirà la ciutat en el principal aparador de les novetats del sector.